poden ajudar segur que per això es fan. La intenció de modificar i d'adaptar coses a cada realitat. Està clar que no és el mateix parlar del Pallars Jussà que parlar de l'àrea metropolitana. No és el mateix parlar de l'Alt Urgell que del Vallès Occidental. Aleshores, què passa? Aquí està molt clar que cadascú mostra la seva realitat, cadascú mostra la seva singularitat, perquè cada territori té la seva realitat i la seva singularitat, i a partir d'aquestes realitats de cada un dels territoris és adaptar-hi a aquestes normatives i a aquests governs locals que ha de ser. Fins ara, i s'ha dit als debats que hem fet, doncs es feia la mateixa normativa, el mateix decret, igual per l'àrea metropolitana, per Barcelona capital, que no per un poble petit del Pallars. Això no és just, això no és que no sigui just, és que no és operatiu. Hem d'adaptar cada normativa a cada realitat de cada territori. Aquest seria el resum. No som el municipi més gran de Catalunya, que és així, amb 302 quilòmetres quadrats, sinó que a la vegada tenim 28 nuclis agregats, o 27 nuclis una AMD. Això què comporta? Comporta una necessitat de servei brutal, comporta que donar aquest servei als 27 nuclis i a l'AMD que tenim doncs sigui pràcticament impossible amb un pressupost. Llavors, què hem d'anar fent? El que fem és anem prioritzant segons quines actuacions hi ha, i any rere any, pressupost darrere pressupost, anem incloent el més prioritari. També anem a buscar ajuts, tant a la Diputació com a la mateixa Generalitat, segons també la prioritat d'aquests municipis, d'aquests nuclis, vull dir. No podem arribar al mateix any a tots, però la priorització en serveis per atendre el més urgent, per atendre el més necessari, per atendre el que pràcticament és bàsic que hem d'atendre. Ara, l'esforç i la capacitat de gestió aquí és grandiosa, perquè 302 quilòmetres quadrats i 27 nuclis i una AMD, això la gestió és molt complicada. I és molt complicada, el que no vol dir que no intentem fer-ho el millor possible, i a partir d'aquí les coses surten a vegades com surten, però la intenció i la voluntat hi és d'atendre sempre, començant per les prioritats i les necessitats més urgents de cada un d'aquests nuclis. Bé, actualment a la Vall d'Aran comptem amb una administració pròpia, que és el Consell General d'Aran, que és l'administració o el govern territorial. Al febrer del 2015 es va aprovar la segona, l'actual llei d'Aran, que és la llei 1/2015 del 5 de febrer, que és la que dona competències al Consell General d'Aran, competències pròpies per gestionar temes tan importants com són la sanitat, el benestar social, el medi ambient, emergències, etc. A banda del Consell, evidentment, hi ha els municipis i hi ha les entitats menors descentralitzades. Són dos dels punts que s'han tractat en les jornades d'avui, amb aquesta redacció, amb aquesta proposta de la llei de governs locals, i creiem que aquesta presència és important. Nosaltres, com dic, tenim la llei de règim especial de l'Aran i és un fet que hem posat de manifest però que el departament ja coneix. Per tant, és important la presència de la Vall d'Aran i de totes les comarques aquí en aquestes jornades. Com tema econòmic? Jo crec que la Vall Fosca en aquest moment estem bé, en primer lloc, però vull dir, sí que estem una mica del gust de com va estar funcionant el tema del projecte que tenim programat al nostre municipi. Jo crec que avui en dia aquest projecte crec que era un projecte amb molta il·lusió per part dels veïns del municipi, per la majoria de veïns del municipi, i en aquest moment aquí estem. Però jo crec que la Vall Fosca és un municipi a dintre del Pallars Jussà molt important. En primer lloc, jo crec que en aquest moment hem pogut consolidar, que es pot dir, la tercera porta del Parc Nacional per la Vall Fosca. Crec que això és importantíssim. Aquest any ho hem notat molt, precisament amb visites. Hem augmentat amb visites molt considerablement al nostre vall, perquè entraven molta gent per la Vall Fosca. Agafaven el telesfèric, pujaven fins a la 4-2000 i és interessant ja que estigués en una altura considerable per poder anar a fer excursions. Jo aquest tipus de debats estan molt bé, però jo crec que he estat en alguns debats i jo diria que són importants, els debats sempre són importants, però jo crec que de les comissions mateixes que avui s'han fet, jo crec que s'ha parlat de molts temes, per exemple l'economia, per tema economia, finançament local, que crec que fa molts anys que estem parlant per un possible finançament local més important i crec que això no arriba mai. I a més, voldria afegir que quasi tenim totes les competències, absolutes, quasi totes els municipis. Crec que tenim competències en aquests moments que no ens tocarien fer els municipis. Competències sí, però diners també, crec jo. I jo crec que seria de canviar aquesta situació. Jo crec que seria d'estudiar molt bé les competències que en aquest moment tenim els municipis i
si ens volen donar totes les competències que tenim, doncs més recursos econòmics, no? Bé, es tracta bàsicament de recollir la veu del món local per intentar trobar un consens ampli sobre quina hauria de ser la nova organització, la nova legislació, el nou finançament del món local després de gairebé 40 anys d'ajuntaments democràtics amb el qual ja podem gaudir d'una certa experiència i per tant també coneixem quines són les coses que en funcionen bé i quines creiem que s'haurien de millorar. El que hem volgut és donar una veu per cada alcalde, independentment de la dimensió que tingui el seu municipi, depèn d'on sigui, les seves característiques, per tal que pugui expressar quines són, fruit de la seva experiència o del seu coneixement, quines són les necessitats que independentment de la legislació actual que hi pugui haver ara, li agradaria que es poguessin modificar, que es poguessin matisar, que es poguessin canviar per tal que el seu ajuntament, el seu Consell Comarcal, la seva MD pogués funcionar molt millor i pogués donar un millor servei al ciutadà. Que hi ha una normativa que és igual per tothom i en el territori el que reivindica i ha reivindicat durant molt de temps és precisament que es reflecteixin en aquesta normativa o en aquesta nova legislació aquesta simetria, aquestes característiques pròpies de cada municipi, de cada territori que puguin quedar reflectives en la normativa i que per tant tot i que hi hagi un gruix que sigui estàndard, sí que es pugui contemplar aquestes especificitats de tot el món local. I això és el que volem que cada alcalde, independentment, com deia, cada alcalde té la seva veu, independentment de si és el de Barcelona o el de Sant Jaume de Frontanyà, que és el més petit de Catalunya, puguin dir la seva i per tant això pugui estar recollit en un document que després serveixi amb el legislador, el que haurà de fer la llei futura, perquè ho tingui en compte i que per tant quedi reflectit en una nova normativa que es pugui aplicar.